L'Ajuntament de Tarragona ha aprovat definitivament els pressupostos pel 2024 que, per tant, podran entrar en vigor a temps a partir de l'1 de gener. Són 263 milions d'euros, uns 13 milions més que els d'enguany. Els comptes s'han validat en un ple extraordinari que ha desestimat les al·legacions presentades per la CUP. L'aritmètica ha estat la mateixa que va permetre tirar endavant els pressupostos, 20 vots a favor i 7 en contra. L'argumentació també s'ha reproduït igual. Els partits de l'oposició favorables s'han refermat en les aportacions que hi van fer, mentre que Vox, i especialment els populars, han negat que siguin els millors números per Tarragona. El govern socialista, mentrestant, sí que ha afirmat que és un bon pressupost per Tarragona i ha agraït els suports. Hi ha aportacions de tots vostès. I, com ho deia, crec que és un bon pressupost i ara la nostra feina, com molt bé ha dit també la consellera Roig, és, i el conseller Collado i també el conseller Cendra, és executar-ho, dur a terme aquest pressupost i, òbviament, han de fiscalitzar, però estic convençut que entre tots ens en sortirem aquest 2024.